To give you a quick sense then how this is going to run, I'm going to start with a quick, very brief history of the Catalan comic, and then I'm going to move us straight into the part of the event that we're really here for, which is to talk to Isa Feu and Laura Pérez Vernetti, who will give a full introduction as we go. So I'm going to share some slides with you because you can't talk about comics without some pictures. All right. So before I start, I should offer the usual caveats, that is that this is intended to be brief, and I want to look at the kind of avatars of Catalan comics from the origins to the 80s. There are, of course, more in-depth studies that do this better. So I'm pointing some of these out here. Jordi Riera's catalogue, Jaume Capdevila and Luis Solà's work on Catalan satire, Antoni Giral's stuff on the Bruguera, as well as recent studies like Benjamin Fraser's Barcelona, City of Comics, all well worth the read. So in search of the beginning of Catalan comics, we're going to look to the satirical press, illustrated stories, and in the Catalan case, to the proto-comics of the 16th century, the Alca. The Alca was particularly popular in Catalonia and Valencia, and comprises a page divided into panels, usually 48, accompanied by octosyllabic couplets known as rodolins. This style of sequential narrative, with its strong ties to Catalan culture and identity, continues to inspire new Catalan comics today. For graphical satire, it's the arrival of Un Tros de Paper in 1865, the first humorous weekly produced exclusively in the language, with 69 numbers. The magazine was met with good public reception, which surprised even its contributors, who weren't quite sure whether the mix of different Catalan spellings would be confusing and unpopular. So this being the time before the Catalan language had been formally standardized. Despite its short lifespan, Un Tros de Paper is a milestone moment in Catalan graphic art, inspiring a plethora of satirical publications, including the iconic La Campana de Gracia and La Esquella de la Turacha, which boasted some of the most famous names in Catalan cartooning, such as Joan Juncada, Opiso, Bagaria, Pelas Mestras. Each was published for 60 years, and to this day, they remain the longest standing satirical publications of all time. Meanwhile, for the children's market, 1904 saw the arrival of the much-loved Catalan children's comic Ambatufet. Considered by many to be the first children's comic in Spain, it enjoyed great popularity and served as inspiration for publications in Catalan like La Rondalla del Dijous and Els Follets. Following the emergence of magazines more akin to the modern comic, such as Dominguín and Charlotte, and with an impressive list of cartoonists on the books, the publication adapted its content and came with supplements that were where we find more comics in Virolet, 1922, and Esquich, 1931. While the rest of Spain started using the word TVO to talk about comics, in Catalonia for years, a comic was also generically referred to as a patufet. But it was the arrival of Dominguín in 1915, which is often considered to be the start of comics, since this publication was the first one that had comics all the way through. Although Dominguín's language was Castilian, the growing market did make space for those in Catalan, such as En Belluguet and Fatty. So by the 1920s, Barcelona laid claim to two of the country's most successful titles in children's comics, TVO and Pulgarcito, whose fierce rivalry would dominate the industry for years to come. Pulgarcito's early success helped to consolidate the magazine and indeed its publishing house, Editorial Bruguera, as a veritable social phenomenon. Now, while many successful children's comics produced in Barcelona were in Spanish, the Catalan context could be spotted across a wide range of pages at the time. As Jaume Capdevila notes, although the language of TVO was Spanish, the magazine was produced in Barcelona and almost all of its authors lived there. This was reflected in many of the comics pages, which features like the yellow and black taxis or iconic buildings of the Catalan capital. Moreover, TVO was a Catalan comic because Joaquim Buigas wrote all his texts and scripts in Catalan, which were later translated by his partner
Emili Vigna. So the outbreak of the Spanish Civil War had a particular impact on the Catalan comics industry, as we might imagine. The two main reasons. First, as the heartland of the Republican stronghold, the effects of shortages, particularly paper, had a direct effect on the publishing industry, which was, of course, concentrated in the Catalan capital. Second, the imposition of dictatorship resulted in a direct ban on publication in Catalan. So the fighting and the conflict itself had put paid to many of the stalwarts, such as En Patufet and La Campana, with only L'Esquella surviving to the end of the war. On the other hand, the impact of war was an inadvertent boost for the quality of children's comics, because without the outlet for satirical publications, since political humor was out of bounds, many of Catalonia's finest political cartoonists deployed their talents in the comics published in Barcelona. For example, Benaham's La Familia Ulises, a mainstay in TVO, which featured the daily sufferings of a Catalan middle-class family from Barcelona. The cast of characters included, amongst others, the mother-in-law, Doña Filomena, who was the source of much of the humour based on her frequent malapropisms and mispronunciations. According to Vázquez Montalbán, the Catalanisms that infiltrated everyday speech translated the irregularity of a situation and satirised the efforts of this petit bourgeoisie to gain recognition in the new situation. Now, until the 50s, children's comics were not subjected to the same type of censorship as the rest of the printed press. But in 1955, the Ministry for Information and Tourism turned its focus to the content in children's publications. Importantly, from the Catalan perspective, was the insistence on eliminating bad Spanish grammar. And what was meant by this was actually to avoid any kind of slippages into other languages. And so this is the regime's way of kicking out multilingual context. So as such, hints at Catalan expression were cracked down upon. In the case of La Familia Ulises, for example, the malapropisms that used to be there were completely omitted. The 50s also then saw a kind of consolidation for the Editorial Bruguera as monopoly on Castilian language comics produced in Catalonia. And the publishing house established itself as one of the major producers of comic humor in Spain. The boom in graphic humor was reflected also in the sort of tentative appearances of strip cartoons in cultural publications like Serrador. During the dictatorship, the Catalan Catholic Church capitalized on its permitted legal use of the language, and despite Catalonia's history of anti-clericalism, was directly responsible for the revitalization of a Catalan language press. This owed much of its survival to the Montserrat Abbey. And it was under the protection of the church that L'Infantil was created in 1951, the first children's publication in Catalan since the nationalist victory prematurely put an end to En Patufet. And in 1973, it changed its name to Tretze Vents, which it continued until its closure in 2011. Following this permitted use of Catalan as in children's comics, the 1960s saw the arrival of two other Catalan comics, Cavall Fort and Patufet. Like L'Infantil, Cavall Fort began under the guise of a publication of the church, which afforded it protection in the face of state control. It attempted to emulate the style of En Patufet by promoting the normalization of Catalan culture through its educational content. Cavall Fort's pedagogical approach included the promotion of Christian morals in strips like La Patrulla dels Castors, which echoed the links with the Scout movement. It was a contemporary of L'Infantil, but since they were directed at slightly different audiences, L'Infantil was for younger children, they were able to coexist. We also see Oriflama, which, along with other humorous strip cartoons, from 1967 included the comic La Viña 2016, which was by one of the best Catalan artists working at the time, Enric Sió. But refusing to submit to the protection of the church, like Cavall Fort and Infantil had done, the numerous attempts to revive En Patufet
were refused because it was deemed to be extremist political propaganda. Until a change in the political power saw it return to print in December 1968. This publication resonated with an entire generation of Catalan of the public who saw it as a symbolic, albeit small, victory for the Catalan cultural expression. In the line of adult comics, a new wave of humor publication appeared during the 1970s, reflecting an increasing momentum towards social change. And here we have Barabás, which had a markedly modern style, combined Castilian and Catalan from an unrelenting and cutting humor on the subject of sport and its governing structures. It wasn't without its problems. It suffered economic pressures resulting from persistent fines, as well as a court martial, on top of being copied by competitors, and was eventually forced to close in 1977. In children's comics, the arrival of the transition period and the further removal of obstacles for publishing in Catalan saw both Tebeo and later a Bruguera, the version of Jordi, as an ambitious project featuring quality comics in line with editorial aesthetic. Unfortunately, in both cases, a lack of publicity, an unclear publication schedule, and outdated models meant that the sales didn't meet expectations and the projects failed. So, El Papus and in Catalonia, sorry, adult humor publications such as Barabás, El Papus, and Por Favor had bridged the gap between the period before Franco's death and the transition. And these coupled with the long-term dominance of Bruguera in the children's humor market, sustained Barcelona's position as the capital of humor publication industry in Spain. Not by coincidence then, Barcelona was likewise the hub for the underground comic world, and its cultural scene of the 70s and 80s has been considered by many to have more than adequately rivaled the movida of Madrid. Groups of artists came together in collaborative ventures, such as El Rollo Enmascarado, and later the countercultural comic El Víbora, with Laura Pérez Vernetti's cover right here. And we will come back to these, hopefully, when we speak with Isa and Laura later. So I will pass through this quickly. But I want to finish this broad brush history with a key player in the world of adult comics produced in Catalan, and that's Botifarra. This bilingual socialist satirical monthly magazine, which was compiled by a collective of cartoonists who were linked initially by Barcelona's neighborhood associations, marked the beginning of a growing trend of localized, socially progressive humor in Catalonia. This was about more than simply producing a publication in Catalan. In fact, for many, the linguistic identity was secondary. This was about grassroots cooperative politics and the recognition of the comic as the perfect platform from which to engage pressing issues. According to Pep Galvez, the second stage of the magazine, which began in 77 and ran until 79, involved a process of defining its personality. So the new sections and characters that were built in were part of a more standardized, more professional production. And this period culminated in a trilogy of albums that were dedicated to urban planning, advertising, and family, respectively. Meanwhile, a new editorial breakaway venture, Saco Roto, began to produce comics which charted with humor the history of given areas in Catalonia and did so in Catalan. By the time the Botifarra Collective produced its last album in 1987, the original members, had dwindled and many had left the city, and the new generation felt less drawn to the political aspects. At the same time, in 1982, many of its members joined to form the comic venture called The Sac, which started in 1982 and lasted 15 issues. This was like a broadsheet format and short bursts of humor. In 1986, commissioned by the now struggling Bruguera, the Botifarra team launched Más Madera, published in Spanish, but still focused on local themes. It included genuine examples of journalism, and we see sort of local reports about the reform needed in Barceloneta, as well as smaller political cases that it dealt with. So by way of a close, with the end of Botifarra, Cul-de-sac, and Más Madera, we find ourselves increasingly drawn to discussions about economic factors, which in the 90s until the 2020s have dominated discussions around comics production in Catalan in terms of the use of the language.
Nevertheless, the return of zine culture and web comics, as well as the direct impact of the COVID pandemic, which saw many rethink cultural production as exclusively driven by financial concerns, suggests that there is a future for Catalan comics in the decades to come, and that is indebted to its strong traditions and past. So, with that in mind, and without further ado, I would like to now move into the discussion that we're all here for. I'm going to take, first of all, I'm going to stop sharing. And llavors, ara passem així a la part catalana que vam començar amb una discussió amb les convidades que tenim aquí. És tot un plaer per a mi estar aquí amb la Isa Feu i la Laura Pérez Vernetti. I els vull donar una mica de presentació, però també existeix en la pàgina web de l'acte unes notes biogràfiques més llargues, no? Però per una mica de presentació, doncs aquí tenim la Isa Feu. Pots saludar, Isa? Isa Feu, que és, entre moltes altres coses, artista, dibuixant i historietista. Sovint esmentada com una de les pioneres del còmic durant els anys del anomenat boom, gràcies a la seva col·laboració freqüent en les publicacions més conegudes de l'època, tant a la revista infantil catalana Cavall Fort, com a la premsa contracultural del rotllo enmascarado i el víbora, on va publicar la seva destacada sèrie Corazón Loco. En plena pandèmia va participar en la publicació L'Ardín i en els últims anys ha col·laborat en grans exposicions i esdeveniments centrats en el còmic de la transició, al costat de Marica Vila, Marta Guerrero i Laura Pérez Vernetti, que també tenim aquí, i pots saludar, Laura. Bé, doncs la Laura Pérez Vernetti és una dibuixant, historietista i il·lustradora versàtil. La seva extensa i diversa carrera en el món del còmic i de la il·lustració l'ha portat a rebre el prestigiós Gran Premi del Saló Internacional del Còmic de Barcelona l'any 2018, i ha estat una col·laboradora habitual des dels seus inicis a la revista El Víbora i la seva famosa imatge de la Medusa, publicada al número 62, destaca com l'única portada dissenyada per una dona al llarg dels números de la revista publicats als anys 80. Durant la seva carrera com a dibuixant, Laura ha col·laborat amb molts dels principals guionistes del moment, i en els darrers anys Laura ha estat una gran col·laboradora en el món de la poesia gràfica. Doncs benvolgudes amb dues. I allò que tenia pensat era parlar una mica de les vostres experiències en el món del còmic, començant, per què no, amb la pregunta: com et vas involucrar en el món del còmic? I comencem, per exemple, amb la Isa, per què no? Amb mi? Amb tu. Molt bé. Mira, jo vaig començar en el còmic, en el món del còmic, d'una manera molt de casualitat, perquè jo anava a una escola catalana, filla de l'Institut Escola de la República, que es deia Isabel del Villena, i en allà mateix era mixta. A partir de cinquè, que teníem 14 anys, va ser mixta, i els meus companys eren el Roger i l'Antonio Pàmies. I el Roger i l'Antonio Pàmies dibuixaven tot el dia, estaven tot el dia dibuixant. I llavors teníem un professor de francès que va veure que dibuixàvem molt i que llavors ens va posar en contacte amb el Mariscal, els germans Ferriols, i van començar a dibuixar. Jo fins llavors no havia dibuixat, vaig començar a dibuixar per mimetisme, perquè es passaven el cap de setmana dibuixant, i jo vaig començar a dibuixar. I a partir d'aquí em vaig relacionar. Jo sempre he estat molt bona lectora de TVOs. A mi els TVOs m'han agradat sempre, els he devorat. Però com a dibuixant va ser llavors, en aquell moment.
Molt bé, doncs gràcies. I Laura, com et vas involucrar en el món del còmic? Resulta que jo a casa meva rebia molts còmics, tant catalans com francesos com italians, i des de petita m'ha apassionat el còmic, i fins i tot a classe, mentre els professors o els mestres donaven classe, jo dibuixava els llibres del col·legi. Jo sempre he dibuixat, i quan vaig acabar el batxillerat, resulta que vaig fer un còmic i em vaig presentar a l'editorial del Víbora, i hi havia allà l'autor Pons, Alfredo Pons, i l'editor Berenguer, i els hi va agradar el còmic que vaig presentar, que jo tenia uns 20, 21 anys, i llavors vaig començar a publicar a El Víbora. Però, de fet, el còmic l'he llegit des de molt petita. I, clar, vaig començar, però vaig pensar que fàcil, no?, publicar una revista fins i tot als 20 anys, i després vaig veure que difícil és per una dona als anys 80 publicar còmics en un món molt masculí, en una professió molt masculina, que no es consideraven les dones com a bones guionistes i bones dibuixants. No, mira, en el meu cas, jo vaig començar a treballar en el Víbora perquè el Roger va començar a treballar-hi, i llavors el Josep Maria Berenguer, que és l'editor, bueno, era l'editor, ens va preguntar si coneixíem algú que tenia ganes de publicar dones, que les dones, com és que les dones no dibuixàvem, les noies, etc. I llavors va dir, només conec una Talissa que havia treballat amb vosaltres en el rotllo Mascarado i el de Còmic i el Picadura Selecta, i li vaig dir, mira, sóc jo. I llavors va dir, em va encarregar una pàgina i vaig començar a col·laborar fent el Corazón Loco. Jo també em vaig quedar molt parada de lo fàcil que va ser començar a treballar amb una revista. Però és el que diu la Laura, realment era un món molt masculí, i en el Josep Maria Berenguer li feia molta gràcia que publiquéssim, però ens tenia absolutament limitades per pàgines, per temàtica, etc. Ens posava molt pals a les rodes, ens ho feia molt difícil. Per exemple, la Laura va poder fer una portada, però perquè va rebre elogis de l'estranger, dient qui és aquest dibuixant, perquè firmava en pseudònim. I a les demés no se'ns va donar oportunitat, i pràcticament no podíem ni treballar color. Era molt, molt limitat, molt limitat. Jo signava amb el nom Maracaibo perquè pensava que amb el meu nom de dona podia tenir problemes, i un intel·lectual important a França, el Josep Marí Loduca, fundador dels Calles de Cinema, va dir, qui és aquest dibuixant que és tan bo al Víbora? I llavors em van deixar una única portada per aquest elogi d'estranger, d'una persona molt coneguda a l'estranger, però cap altra portada durant una dècada, i les altres autores encara menys. Molt bé. I doncs, el vostre parer, què creu que fa que Barcelona sigui un context tan pròsper per la producció de còmics? Barcelona té una gran tradició de còmic, no només com a món editorial, com a centre editorial a Espanya, que encara ho és. És una escola de còmic, hi ha una tradició de còmic, i jo, per exemple, estic molt, molt influïda. Per exemple, fa poc hem tingut un debat a Ciutat Real sobre què significa la globalització al còmic avui en dia, no? Si es pot parlar d'un còmic català, d'un còmic francès, d'un còmic italià amb la globalització. I vam veure que hi ha una diferència molt gran entre nosaltres, que no teníem internet als anys 80-90, que llavors sí que teníem una informació i un lligam amb el que era el còmic català, o totes les publicacions de còmic de Bruguera, o del Por Favor, o del Papus, tot allò, que hi havia tanta activitat als anys 70 i 80, però, per exemple, avui en dia ha canviat molt el panorama. Ara hi ha autores catalanes que tenen molta més informació del còmic japonès, del manga, i fan manga, que de la tradició catalana i del còmic català. Sí, perquè aquí, al començament,
Bueno, Barcelona sempre ha sigut molt activa a nivell cultural. Jo suposo que també això ho feia que estem més a prop de França i, sobretot, hem tingut molta relació amb França, que era el centre cultural, no? I ens venia la informació de la historieta belga, etc. Jo recordo que el moment en què va venir, vam començar a veure el còmic underground americà, ens vam quedar molt parats perquè era molt diferent del que havíem vist fins llavors, no? De línia molt bruta, etc, etc, no? I això, clar, ens feia diferent, però clar, no veiem manga. Nosaltres no ens arribava el manga. És el que diu la Laura, és molt diferent ara amb la informació i la globalització que no pas ara en aquell moment. Jo crec que era per això, perquè estàvem més a prop de França i l'intercanvi cultural amb Europa era molt més fàcil que no pas a Ciutat Real, per exemple, o a Logronyo o a altres llocs, no? I segons la vostra experiència, en què es difereix d'altres centres de producció de còmic? O abans, podríem dir, no? Abans de la globalització. A mi, per exemple, els meus còmics estan molt influïts per... Jo era adolescent quan va morir Franco i llavors anava al mercat de Sant Antoni i comprava publicacions anteriors al franquisme, tot el que és les publicacions catalanes satíriques, eròtiques o picants, per mi van ser una escola o Piso o tots aquests, no? Llavors, aquesta rialla, aquest humor, aquest hedonisme tan alegre em va influir després de tot el que va ser la grisor del franquisme, no? I va influir també en la meva obra, perquè tinc una part de la meva obra clarament eròtica. Bueno, jo no sé, jo estic molt influïda per el TVO europeu, perquè franco-belga, perquè jo era, a casa meva eren grans lectors de... Estàvem subscrits al Cavall Fort, a l'Infantil, al 13 Vents, perquè, clar, nosaltres... Jo soc de família catalana i a casa meva s'ha parlat català tota la vida. Evidentment, a fora no podies parlar. Per exemple, a l'escola vaig estar fins als 9 anys amb les monges i no et deixaven parlar català. I llavors no t'educaven en català. I llavors el meu pare tenia molta... volia que l'aprenguessin bé. I llavors, tant en el Cavall Fort com en el 13 Vent com en l'Infantil, hi ha molta línia clara, que en deien, de l'escola franco-belga, del Tintín, dels Barrufets, etc etc. I després també he llegit molt el Junceda, Antics, el Madurell, i tots aquests t'influencien molt. I després, bueno, el TVO i tot. Ja he dit que llegia molt i de tot, dels TVOs. A veure, les revistes típicament femenines no me les mirava, no les comprava. El màxim que comprava era el Claro de Luna, jo. Però després no, comprava. Tenia un cosí que li agradava molt els còmics i tenia de tot, Jabatos, Hazañas Bèl·liques, i tot això t'influeix, no sé. I bé, parlant d'aquests projectes on vas poder servir la llengua catalana, com ara Cavall Fort, creus que aquests projectes es difereixen de qualsevol manera dels que es realitzen en castellà o fins i tot en altres idiomes? N'hi ha una, no sé, t'hi relaciones de manera diferent amb aquestes revistes, creus? Home, és que n'hi han hagut molt poques. Mira, jo, per exemple, et diré, jo crec que no, eh? Jo personalment, clar, el que passa és que quan vaig començar en el Víbora, el que feia era traduir els guions, me'ls traduïa, jo penso en català, clar, i els havia de traduir, amb la qual cosa, doncs, tens una dificultat. Llavors, el Cavall Fort, clar, feia molta il·lusió perquè pots treballar amb el teu idioma, però això a nivell gràfic jo crec que no... No, per exemple, mira, el Lardín, que és el que he fet, vaig començar a fer amb la pandèmia,
El primer número vaig treure una cosa de com són les dones i el vaig traduir. Em van dir, tradueix-lo i tal, i jo vaig fer com sempre traduir-lo. Però el segon número ho vaig qüestionar. Vaig dir, per què l'haig de traduir? Perquè no el puc fer en català. I el segon, tercer i quart número, la meva col·laboració és en català. I també hi ha una noia de Mallorca que també ho va fer en català. Però habitualment s'ha fet en castellà. Però això com influeix a nivell gràfic, a nivell d'explicar historietes, jo crec que no influeix, no, Laura? Tu que a més els adultes italià jo, també. Jo com a historietista catalana no he tingut problemes per publicar altres regions d'Espanya o a nivell internacional, perquè també podria ser un problema a nivell internacional. A més, tenim que tenir en compte que autors catalans amb el franquisme eren la majoria a tot Espanya. De fet, era una fàbrica d'autors i s'han adaptat, han tingut que adaptar-se i que han publicat, no? De fet, hi ha un prestigi com a autor català encara avui. De fet, dir, escolta, soc de l'Escola Catalana, ho he publicat en el Víbora o en el Cavall Fort, etc., a nivell internacional i a nivell d'Espanya, és ja començar bé. Sí. I dins d'aquestes, per exemple, els grups on haveu col·laborat, parlàvem del rotllo emmascarada, no? Doncs, hi havia... es parlava de qüestions del feminisme, de la dona, no? Hi havia espai per parlar d'aquestes coses. Però no sé si voleu parlar una mica més sobre aquesta qüestió del feminisme, de la dona, dins del còmic. Mira, en el rotllo emmascarado i no es parlava. Vull dir, jo era l'única noia. Bueno, en el primer número hi va haver una altra noia, sempre ho dic, una que es deia Rosa. Però després jo vaig ser l'única noia, però no sé. Jo és que no, en aquella època no em considerava feminista. Senzillament era una dona que dibuixava, una noia que dibuixava i em sentia lliure. Però no pensava. I a més, sobretot, no ho pensava perquè tinc una germana que ho era molt de l'LCR i molt, molt pesada amb aquest tema. I llavors jo, per compensar, doncs no tenia gaire. Després, en el Víbora, sí que et notes. Vam estar més així. Però, a veure, jo... per exemple, la primera sèrie que vaig fer pel Víbora, que era El corazón loco, la vaig pensar perquè el que tenia molt clar és que volia fer unes historietes en què les noies fossin les protagonistes i que fossin noies actuals en aquell moment, clar, que treballessin, que tinguessin amics, que fossin lliures, tinguessin nòvios, amants, etc etc, una mica com em sentia jo i el grup de gent que tenia pel voltant. Perquè fins ara, fins en aquell moment, la dona havia fet un paper en el TVO que era esposa de, amant de, o puta, o molt concret, però no era una persona normal, no? Que fos ella per si sola un nen. I això sí que ho tenia molt clar. Però no sé si tenia consciència feminista. De fet, i vaig pensant ara, i sí que la devia tenir, però no n'era molt conscient, sinó senzillament la portava dintre, saps? Sí, el que es veu ara llegint les històries del Víbora és que les autores que treballàvem allà ja presentàvem uns personatges de dona i un punt de vista de les dones, com participaven, si eren protagonistes, com eren tractades de forma diferent a les generacions anteriors. Encara que no parléssim d'un programa feminista, als nostres còmics, ja es veia que el tractament del cos de la dona, que el tractament de com era aquesta dona dins d'una historieta, va canviar en nosaltres. Això es veu clarament al Víbora dels anys 80 de les autores. A veure, la prova mateix és que també parlant amb la Marica, ara fa poc, allí justament, que ella també, al final, després jo ja me n'havia anat, o en aquella mateixa època, el Berenguer la va cridar i llavors li va dir no m'agraden els guions de les que feu les noies, i li va demanar un guió al Josemi. Tampoc li va comprar, però no li va publicar perquè tampoc li va agradar. És a dir, el Berenguer ja generalitzava
dient no m'agraden el guió de les noies, i és que potser era perquè les dones, les noies, parlàvem d'unes altres coses que els nois ho veien diferent, ho parlaven diferent i ho tenien un punt de vista diferent que el nostre. Sí, ara es nota molt a les noves generacions que s'està creant àlbums, novel·les gràfiques, històries dirigides a lectores dones. Es veu clarament, hi ha moltíssimes autores dones a Espanya i a Catalunya, però gairebé el doble que els homes. Una altra cosa és que puguin publicar totes com els homes, que encara hi ha problemes en aquest sentit. Però és veritat que han augmentat també pel manga i per la novel·la gràfica tot el que és lectores dones i autores dones. I creus que hem parlat del fet de poder o de parlar en català i poder usar el català, però haveu sentit alguna vegada la necessitat o qualsevol pressió, no? per adaptar una obra, per ajustar-la als objectius nacionals o polítics a causa del fet de ser catalana, o sigui, per promocionar el català en qualsevol moment? Jo no he tingut problemes. No. Suposo que depèn també l'any que ho fas, no? És que depèn molt, perquè clar, la política a Catalunya i Espanya depèn bastant del moment, que pot ser més o menys crític. Jo no vaig coincidir amb un problema greu polític que m'impedís publicar o parlar en català. Doncs, què seria per vosaltres l'etiqueta del còmic en català, o el còmic català? Què vol dir còmic català per vosaltres? Que segueix uns mestres de l'escola catalana, uns estils, uns artistes, uns temes que tracten més els catalans que potser la resta d'Espanya. Això que deia jo, per exemple, de la sàtira, de l'erotisme i de la picardia, potser sempre ha sigut més màniga ampla a tot el que és la Catalunya i la cultura catalana. Sí, jo penso que té raó. És la cultura que tens al darrere, no? El que has mamat, sobretot. I ara una mica hi vull introduir que justament, fixa-t'hi, que quan el llibre va començar a tenir més èxit, jo no sé si això ho vas viure o no tu, Laura, es va plantejar, i vam estar fent una maqueta, etc, de fer un TVO en català. Sí, sí, sí. Te'n recordes? Sí, jo sí, és que sí. Tenia uns apunts i els he estat buscant tot el matí i no els he trobat, perquè us els volia ensenyar. Però te'n recordes? Es va plantejar. Inclús em sembla que tenia nom. Jo havia de fer un parell de pàgines, havia de fer un personatge que es deia Miplim Reporter, perquè era una mica com el Tribulete, saps? I després no es va fer per X raons, però vull dir, s'havia plantejat fer un TVO en català. En aquella època, no, el català, a més, just que havia acabat de morir Franco, als anys 80, va haver-hi un boom, justament, el català havia estat molt reprimit i va ser un de gran expansió, vull dir, no sé, no vam tenir problemes amb això. Potser ara seria diferent, no ho sé. Ara seria un problema perquè sí? Ja que hi ha un problema polític greu entre Espanya i Catalunya, ara sí que és més problemàtic. Però, per exemple, hi ha un fanzine català que es diu Forn de Calç, que ha guanyat el premi com a publicació a França, al Saló d'Angoulême, i és un còmic en català. O sigui que... Doncs això era... Quins consells donaríeu als futurs artistes del còmic en català? No sé, perquè jo... La Laura potser podrà respondre millor, perquè ella ha seguit sempre fent TVOs i fent historieta, i jo l'únic consell potser que li diria és que, clar, actualment o fas fanzines... Fer fanzines, començar fent fanzines i a veure, i suposo que xarxa social, i veure si algun d'aquests editorials que fan novel·la gràfica els interessa, però, o l'autoedició, no sé.
Ara hi ha una important editorial a Barcelona que, a més, té dues llibreries, finestres, que està publicant en català. Jo ara publicaré un còmic a Outsider i és un editor que publica en català i en castellà. Però, sobretot, Finestres és un nou editor. Ha guanyat, per exemple, a Max el Premi Finestres l'any passat amb l'àlbum Què, i està recolzant molt el que és la publicació de còmic en català. També hi ha Albert Mestres, el propietari de la llibreria Continuarà, que té una editorial, ara no me'n recordo el nom, que treu de fet còmics en català i és un gran defensor del còmic en català. És veritat, i després també hi ha, que jo, mira, igual m'hi presento l'any que ve, que és els premis Ara. Sí, és veritat. Ara estic fent una cosa, justament un projecte, i em vaig trobar el Xavi... Com Serra. Xavi Serra, que em va dir, que estàs fent alguna cosa, va, presenta't. I vaig dir, bueno, aquest any no, perquè hauria de córrer, però l'any que ve igual sí que m'hi presento. Perquè a banda del premi, clar, ells publiquen, fan el vinyatari amb unes quantes, la guanyadora i finalistes i altres, i a banda publiquen els diumenges una pàgina de TVO en català. I jo crec que això està fent molt bé. Està realment, perquè abans no, fins ara no hi havia res. Sí, el diari Ara té aquests premis que, a més, és graphic journalism, o sigui, són historietes de periodisme. No és novel·la gràfica, sinó que és periodisme. I són històries breus, després fa aquest recopilatori, que li publica l'editorial Norma. Sí. És una gran editorial. Ara aquest número que és aquest, el vinyatari 3, l'ha publicat l'editorial Finestres també. Ah, molt bé. I està molt bé, perquè està molt ben editat, amb color també, si vols. Vull dir, molt bé, jo crec que estan fent una bona feina. I t'animes, perquè jo el que sí que he vist és que la gent, els joves d'ara, la gent que està començant, té ganes. Ho vaig veure amb això, amb l'Ardín. La gent jove té ganes de veure paper, de veure's imprès en paper. És molt curiós, això. I llavors, doncs, s'hi presenta bastanta gent, em sembla, aquests premis ara. I és de no ficció, efectivament, és de no ficció. Autobiogràfic, el que sigui, però de no ficció. Bé, doncs molt bé. M'agradaria poder omplir... No, qui va dir? que vull deixar als demés que volen, si volen posar alguna pregunta, alguna qüestió. I comencem amb el Jorge Català Carrasco, que és el meu col·lega en aquest projecte. Doncs, si tens qualsevol pregunta, endavant, i l'altra gent també, si va pensant en coses que vol demanar. Tenim una mica de temps, jo crec que uns 5-10 minuts, alguna cosa així, no? Si va bé, doncs endavant, Jorge. Moltes gràcies, Rhiannon, moltes gràcies. És fascinant escoltar-vos parlar de la història del còmic català, no? I de com heu sigut protagonistes d'aquesta història. Hi ha una cosa que m'ha paregut molt interessant que deia la Laura, i és que ara mateix les autores que estan creant còmics estan molt més connectades en el còmic global, no? En el manga, més enllà de lo que és el còmic de pròpiament català o de la genealogia d'autores catalanes al llarg de la història, no? Això és un país molt interessant. Fins a quin punt, no? Aquesta globalització ha estallat d'alguna forma, no? Però el que em crida molt l'atenció és que quan vosaltres estàveu fent els còmics, quins eren els vostres referents com a autora de còmic, com a dona fent còmics? Perquè la Isa sí que en alguna vegada ha parlat que la Carme Barberà era un referent, no? En el còmic de la Mai Notícies per les històries que contava, però ha d'haver sigut molt difícil, com a dona autora de còmics, entrar en aquell món sense uns referents molt clars, no? De fet, jo també llegia la Mari Notícies, la Núria Pompeia, Marica, o sigui, sí que tenia la generació que va començar als 70, jo la tenia com a referent, com a dones autores de còmic, que estaven lluitant per tenir una professió com a guionistes i com a dibuixants. Però és veritat que ara...
és un problema definir clarament les cultures, ara, sobretot el còmic. És molt difícil en aquests moments, quan hem tingut aquest debat, sobretot de, per part de la gent jove, que no només el manga, per exemple, estan fent un còmic totalment americà, de cultura americana, i coneixen perfectament els autors americans, i molt poc l'escola d'autors catalans. Però sí, jo sí que vaig llegir la Marinotícies, el TVO, tot el que era de Bruguera, que moltes vegades era en castellà, però molts dels autors eren catalans o autores catalanes. Jo va ser bàsicament, així com a autora, és la Carme Barberà, però és que no me'n vaig adonar tampoc que, ni que era una dona, eh? La Carme Barberà. M'ho he adonat ara, perquè ara hem hagut de fer, ens han convidat a fer actes i així, i per exemple havia de preparar-me una entrevista per al Reina Sofia, perquè ens van fer una exposició a la biblioteca, i vaig estar mirant els referents, i llavors vaig veure que la Mari Notícies, vaig mirar Carme Barberà, etc. No m'importava, eh? No ho sé, no ho vaig tenir present, eh? Que si hi havia dones o homes, senzillament hi havia, m'influenciaven uns quants i m'era igual que eren, no sé, no hi pensava. T'haig de dir la veritat que no hi pensava. No era un problema per mi pensar si era un dibuixant o una dibuixant. No ho vaig pensar mai en aquell moment. Doncs gràcies. Hay otras preguntas, qualsevol altra pregunta. Ah, aquí una pregunta per text. Enormes gràcies i tot a totes tots participants. Com vau reaccionar davant el veto del Vox al cavall fort al juliol? Us va impactar? Gràcies, Lluís. Ens va escandalitzar perquè és una manca de llibertat d'expressió i de negació d'una cultura i d'una llengua molt greu. Per nosaltres, per als historietistes, ha sigut un escàndol realment molt, molt greu dins de la cultura. És com un malson, és com un malson, és com tornar enrere. Jo me'n recordo que el Roger estava fent l'Emili Saragossa, que tenia 21 anys, i estàvem a la cantina i parlàvem català, i va venir el sergent de guàrdia, i va dir, que hablen en cristiano. I ens vam quedar tots així parats, allò, i doncs que és el mateix. I és clar, t'estic parlant de l'any 70 a 76, 77, entens? I doncs ara resulta que estan prohibint, volen prohibir el cavall fort perquè és català. És absurd. És terrible, és terrible. Però també a València hi ha hagut problemes, em sembla, una biblioteca d'una publicació que els de Vox van treure perquè estava en valencià. També va haver-hi un problema per la llengua, de treure les revistes de la biblioteca. Un fet més o menys així fa poc a València. I també va ser Vox. Sí, sí, fan por. Una ignorància i una... Bueno. I diu, com acabarà això? No sé, actualment... De fet, les últimes eleccions s'ha vist que la gent que havia votat la Vox i l'extrema dreta ha canviat. L'última votació s'ha vist que han dit, ostres, això és perillós, no? Canviem una miqueta, votem, etc, perquè és molt més greu del que pensàvem. Hi ha hagut una reacció d'un cert pànic, no? De què hem llegit i què està passant. A veure si el futur realment canvia les coses, perquè està la cosa molt lluitada dins de la política. Sí. No sé, esperem que vagi enrere la cosa, perquè si no, malament rai. Però de totes maneres, potser, a veure si es van calmant les coses, però... Ara hi ha més problema amb la llengua que hi havia abans. Jo ara em trobo un problema que no fa 10 anys enrere no me n'havia trobat. Jo parlo en català sempre, a Sant Climent, no vull dir... Als països catalans parlo en català. I llavors... I he tingut problemes, he tingut molts problemes. O sigui, això és problemàtic, no et diré. Jo quan vaig a Madrid parlo en castellà o quan vaig...
el que un sigui, però als països catalans penso que tinc tot el dret a parlar en català. A veure, si veus algú que no t'entengui, però és molt estrany. No, no, el català no és un idioma difícil, és un idioma que a més té molta semblança amb el castellà, i etc etc. I ara em trobo amb gent que porta 40 anys aquí i es nega a fer em fa veure que no m'entén. I jo sé perfectament que m'està entenent, però vol que em passi d'idioma. I llavors jo em pico, ell es pica, i això no havia passat mai. Però ha sigut des de Ciudadanos, que Ciudadanos va començar a posar problemes amb el català i hem arribat a Vox, que el vol prohibir. Vull dir, és terrible. Això no havia passat, això. Podies parlar català, l'altre castellà i l'altre en francès i ens enteníem. No passava res. O italià. En canvi, ara, no. Però bueno. Tenim un altre, un comentari de la Nia, que... Hola. Que ens di hola, jo volia convidar a que vingueu a un dels pocs events de fanzine que encara existeixen a Barcelona els dies 3 i 5 de novembre. Es diu O Comic Fest. No sé si el coneixeu. Normalment hi ha moltíssimes noies fent fanzine i és genial com cada cop hi ha més autores. Sabeu si hi ha més events així a Catalunya o hi van haver en el passat? Gràcies, Nia. El fanzine sempre ha sigut, segons jo penso, un tipus de publicació interessantíssim, d'experimentació, de llibertat, de que no hi ha un editor que et marca les pautes o les pàgines o els temes. Sempre ha sigut molt interessant, però és veritat que ara el fanzine, la presència femenina, és molt, molt gran i molt important, més que la nostra època. Es fa el Festival Craft de fanzines i d'autoedició, que em sembla que és el mes de març, i aquest que em dius ella, no sé si és un que també es fa al barri de Sants, que no sé com es diu. Jo al Craft hi vaig i és molt interessant. M'agrada molt, sí. Què és això, Jorge? Això és un link que he ficat del festival del Gutterfest, també, d'autoedició, també, que també és un altre que ha tingut, saps, molta importància, no? Que és interessant també, per lo que comentàveu la Isa i la Laura, com ha canviat també aquest ambient del còmic, no? Vull dir, ara els festivals i les fires d'autoedició, del fanzine, estan per tot arreu. I suposa que això és un canvi molt important de com era durant els anys 70-80, no? En el còmic underground. Vull dir, ara mateixa aquestes fires d'autoedició és un punt d'encontre perquè els artistes, no, es connecten, aprenguen un dels altres i publiquen i se tornen a conèixer, no? Home, és interessantíssim perquè pensa que quan nosaltres fèiem underground anàvem a les Rambles a vendre'ls nosaltres mateixos. O sigui, bé, segons la pinta que tenia la persona que estava allà, i doncs anàvem i li oferíem, per què no ens compres aquests TVOs i tal? Clar, imagina't com ha canviat moltíssim. Està molt bé que hi hagin aquestes fires, tu diràs. És molt positiu perquè hi ha la possibilitat de publicar sense passar per un editor, i per tant té unes grans avantatges per la gent que comença i per la gent que experimenta, clar. Nia també ens diu que l'altre es fa als espais de la fàbrica de Can Fabra. Doncs gràcies per la informació. Sí. Una altra pregunta, una altra cosa en el chat, o si voleu parlar, alguna altra veu. No? Algun altre comentari? Isa, Laura, sobre la... Moltes gràcies a vosaltres, que estem molt lluny, però de fet molt a prop, per difondre a les autores catalanes i la cultura catalana i aquesta informació tan rigorosa de la història del còmic català. Sí, realment, igualment, vull dir... M'omple d'orgull que us preocupeu per nosaltres, que estem allà amb aquesta cultura que, mira, petita, però forta.
Petita però forta, sí. Doncs, si no n'hi ha, si no n'hi ha més, si no n'hi ha res més, us dono les gràcies a tothom. I ens veiem, no ho sé, en algun moment. Gràcies per venir, gràcies per participar, gràcies per la generositat en donar-nos les teves experiències. Ha sigut totalment un plaer per a mi i per a tothom, m'imagino. I doncs, sí, moltes gràcies a totes. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Isa i Laura. I moltes gràcies, Rhiannon, per aquesta introducció tan, tan exhaustiva i tan interessant. Sí. I a Jorge. Exacte. Jo no he fet res. Jo estava escoltant solament i disfrutant. Molt bé. Doncs vinga. Ara. Adéu.